Sí, jo vaig ser rector quan el doctor Laporte, una mica precipitadament, va decidir presentar-se a les eleccions, va tenir que deixar el rectorat i aleshores jo vaig... jo era el vicerrector, llavors ens deia l'ordenació acadèmica. I aleshores semblava que, no sé ben bé per què, em va demanar que fes el rector en funcions i jo li vaig dir que només acceptaria si em garantia que hi hauria algú que es presentaria a les eleccions. I quan em va garantir que, si més no, el doctor Serra es presentaria en unes eleccions que es convoquessin, llavors li vaig acceptar ser rector en funcions i em sembla que vaig estar 3 mesos. Vaig preparar les eleccions i va ser rector en Serra de Moneda. I em vaig quedar uns mesos amb ell de vicerrector, però només uns mesos. Bé, suposo que aquest rectorat en funcions em va fer, em va, diguem-ne, donar a conèixer en el món, diguem-ne, de la política universitària, i quan es van transferir l'ensenyament a la Generalitat, que va ser durant l'any 80, es va transferir el primari, el secundari, i amb una certa visió de futur es va nomenar un director general d'universitat, d'ensenyament universitari, i el conseller, que era en Joan Guitart, em va demanar si jo volia ser-ho, i jo li vaig dir que sí, si tenia de més competències en recerca. Era així, i aleshores li vaig dir que m'hi estaria 2 anys, i m'hi vaig estar 2 anys, 2 anys i 3 mesos, em sembla, no? Tot dona perspectives diferents, evidentment no me n'arrepenteixo d'haver acceptat, perquè tant els 3 mesos que vaig ser rector en funcions com l'època que havia sigut vicerrector amb la Porta, doncs et dona perspectives diferents, no? I tenir un càrrec polític, perquè era un càrrec clarament polític, et dona perspectives del que pot fer, del que no pot fer. No cal dir que l'ensenyament universitari no es va transferir, perquè va haver el 23F i es va aturar tot. De manera que jo em vaig quedar amb una direcció general que teníem certes competències en recerca, amb molts pocs recursos, sense transferències, que per cert no s'han fet mai, i fins ara no s'han fet mai, i també tenia competències sobre la formació del professorat de primària i secundària, és a dir, tot el que eren els ICES, i bé, vaig estar 2 anys fent això, vaig posar en marxa el que se'n diu la Universitat a l'Abast, em sembla que en dèiem així, després ha tingut altres noms, i quan vaig ser rector també vam fer-ho des d'aquí a l'Autònoma, i coordinàvem el Consell Interuniversitari de Catalunya, que ja existia, perquè es havia posat abans que vingués en Tarradellas. Bé, vaig estar 2 anys ja fent de director general, no cal dir que tampoc em vaig acabar d'entendre amb forces polítiques, sobretot amb la del govern, i quan vaig complir els 2 anys vaig dir que volia ser substituït. Vaig tardar 3 mesos a ser substituït, però vaig tornar cap a l'Autònoma. Aquí a l'Autònoma hi havia molts apartaments, i em sembla que això ja ho va fer el Serra de Moneda. Es volia reduir fortament el nombre d'apartaments. Jo el que tenia molt clar és que la recerca havia de pesar tant com la docència. I aleshores, si en la Junta de Govern, que era l'òrgan de govern d'aquell moment, hi havia tots els degans i directors de centre, hi tenia que haver un nombre equivalent de cap de departament, perquè els departaments eren les unitats de recerca. Com que, si no recordo malament, de degans i directors de centre n'hi havia una dotzena, i de departament n'hi havia 3 vegades més, havíem de seleccionar d'aquests caps de departament uns quants que anessin a la Junta de Govern, perquè la Junta de Govern tingués, diguem-ne, els dos interessos a la vegada. I sí, es va reduir el nombre de departaments, i aleshores es va fer un sistema d'elecció i de rotació entre els caps de departament que anaven a la Junta de Govern. I d'aquesta manera, durant tot el meu mandat, hi va haver un cert equilibri entre els tipus de representant de la Junta de Govern. I
Jo a vegades comento que jo vaig ser un rector en una època molt fàcil, perquè si jo no estic equivocat, el finançament de les universitats va créixer en termes reals un 20% a l'any. Això és una cosa que no havia passat mai. Les universitats tenien molts pocs diners, a més el pressupost es feia des de Madrid. El Serra Moneda va lograr una cosa molt important, que va ser obtenir els recursos per construir, ampliar el campus, i va iniciar, que les vam acabar a la meva època, la Facultat de Ciència de la Informació i la Facultat de Veterinària. I eren centres que es van fer des d'aquí. Ja no era el Ministeri que construïa aquí, sinó que es feien des del propi campus, amb la pròpia direcció de la universitat. Aleshores, en la meva època, no teníem gaires diners, però vam lograr que la Generalitat aprovés un pla quadrienal d'inversions, que van ser 25.000 milions de pessetes, que es van distribuir entre les tres universitats existents en aquell moment. La primera distribució era molt insatisfactòria per l'autònoma, entre cometes, perquè l'autònoma tenia unes finances sanejades, cosa que no passava amb les altres dues universitats, que tenien un fort, diguem-ne, un fort forat. Aleshores, clar, la temptació era fer servir aquests diners per tapar forats. Aleshores, la primera aproximació que es va fer de distribució, l'autònoma tenia bastant menys recursos, hi va haver una certa tensió, però crec que finalment en vam sortir prou bé, perquè vam obtenir una quantitat de recursos que eren, em sembla que eren 8 o 9 mil milions de pessetes, 8 o 9 mil milions de pessetes, que ens va permetre doncs, ordenar el campus i fer una certa política de biblioteques. Les biblioteques que tenim ara es van començar en aquella època, vam ordenar les biblioteques, es va ordenar el campus, es va, des del punt de vista del carrer, pàrquings. Recordo que l'actual rectora va renyar perquè feien masses aparcaments. Em sembla que ara seria partidari de fer-ne més, ella també, però em sembla que no n'hi ha. Bueno, ja s'han ampliat els aparcaments. La Facultat de Polítiques, només n'hi havia una Facultat de Polítiques, que era la de Madrid, de la Complutense de Madrid, i la Generalitat, i això era prèviament a mi, em sembla, la Generalitat va lograr que recolzar la petició de l'autònoma i la Generalitat va crear una Facultat de Polítiques aquí a l'autònoma. Quan jo vaig entrar al rectorat, hi havia una comissió promotora d'aquesta facultat que l'havia de posar en marxa, i resultava que no funcionava gaire, perquè les facultats de Dret i d'Econòmiques totes volien una mica fagocitar-la, no? I feia falta fer una cosa nova. A més, es volia començar fent una universitat només de segon cicle. Aleshores, bé, vaig fer una cosa que pots estar, crec que va estar bé. Vaig cridar amb un professor, que després de fer unes quantes consultes, que era el Josep Maria Vallès, i li vaig encomanar que el vaig fer el que tècnicament se'n diu un degà comissari, que posés en marxa la facultat. Ho va fer-ho i crec que ho va fer-ho molt bé, i aleshores, al cap d'un temps, es va ja posar en marxa la facultat de només de quart i cinquè. Ell va ser elegit degà, i aquesta és la facultat que es va crear. Després també hi va haver una certa separació entre la Facultat de Psicologia de la que era la Facultat de Lletres. Vam fer el campus de Sabadell. A Sabadell hi havia un campus, hi havia unes escoles empresarials, amb un local, i d'acord amb l'alcalde de Sabadell, que tenia les idees molt clares, ens va cedir, vam fer una operació urbanística, no sé si ara ens criticarien, que va ser, nosaltres li vam cedir els locals que teníem al carrer Alfons XII, un encara existeix i em sembla que és el local on assaja l'Orquestra Simfònica del Vallès, i l'altre edifici, que no tenia cap interès, el vam cedir a l'Ajuntament, que em va fer cases, cases de veïns, em sembla, els havia de vendre. I a canvi d'això ens va donar l'antic escorxador, i en allà és el campus actual de Sabadell, a l'Autònoma.
vam fer una cosa que no s'havia fet mai també, que era s'havia de fer el pressupost. Això va portar llargues sessions de les juntes de govern, cada any s'havia d'aprovar el pressupost. El pressupost, com dic, era un pressupost, avui en diríem, expansiu, i això donava una certa alegria a la casa. Es feien, cada any hi havia discussions sobre el pressupost i normalment s'arribava a un consens sobre el repartiment. I es van, com he dit abans, es va fer una política de biblioteques, es va començar a remodelar els edificis. Aquests edificis on estem ara són edificis que es van fer a l'Institut de l'Autònoma, jo no hi era, però es van fer des de Madrid. L'arquitecte que va guanyar el concurs que va convocar el Ministeri, era un equip de tres arquitectes, un dels quals eren Subies, que no reconeixia la seva obra, perquè llavors el que feia el Ministeri per estalviar-se de pagar els arquitectes, feia un concurs, els hi pagava, els donava un premi i aleshores quedava el projecte. I aleshores la unitat tècnica del Ministeri a Barcelona, que estava acostumada a fer obres petites, de sobte es va trobar que de sobte havia de construir tot l'edifici B, C i el rectorat. Era un paquet, em sembla que era com de més de 1.000 milions de pessetes. La unitat tècnica no estava capacitada per fer-ho. S'hi va presentar i va guanyar el concurs una agrupació de tres grans constructores que van fer, jo diria, el que van voler. Tant és així que aquests tres edificis no han estat mai rebuts. Quan s'acaba un edifici s'ha de fer un acte de recepció. Aquest acte de recepció no s'havia fet mai. Jo vaig plantejar fer aquest acte de recepció, de manera que però clar, hi havia goteres per tot arreu, jo vaig plantejar, escolta, si l'acte de recepció, hi havia una garantia econòmica, no? Aquestes empreses tenien un volum de diners immobilitzat, que era la garantia. Aquesta garantia, que de l'any 71 fins a l'any 87 ja havia perdut el valor, i llavors jo plantejava, arregleu-nos unes quantes coses, les més vistoses, i firmem un acte de recepció i li quedem el fer. Però de les empreses, una havia desaparegut, l'altra estava quebrada i l'altra no li interessava. I per tant no vam lograr res, i jo crec, si no estic equivocat, que aquest acte, això no s'ha rebut mai. Una altra cosa que vam fer va ser en Serra Moneda havia fet l'estació de l'Autònoma, nosaltres vam fer el pont de manera que el tren passés, tots els trens anessin cap a Sabadell, a través del pont que hi ha sobre la central. Això també va ser una cosa que crec que va millorar substancialment, perquè volia dir que tenies accés dels ferrocarrils de la Generalitat tots els dies de l'any, no només en època lectiva, i que a més no havies de fer transbordament a Bellaterra, com passava abans, que hi havia un tren llançadora, etc. També vam intentar ressuscitar l'estació de Renfe, sense èxit. Perquè la resposta de Renfe era que havien fet un estudi que no sortia a compte. Jo pensava, i a l'estació de l'Autònoma de Madrid sortia a compte abans de començar-se les... O sigui, feien uns plantejaments molt ridículs, i no en vam sortir. Sí, l'Institut de Recerca va ser una política que havia començat en Serra Moneda també, jo crec que molt interessant, de crear, hostatjar centres, per exemple, el Consejo. El primer va ser el Centre Nacional de Microelectrònica, s'havia de fer un Centre Nacional de Microelectrònica, penso que estem a l'any 80, la microelectrònica començava a ser una eina important, i aquí hi havia un professor, que era Francesc Serra, que havia creat una sala blanca en aquest mateix edifici, i per tant tenia els coneixements, i es va crear un Centre Nacional de Microelectrònica que tenia tres potes. La important era aquí, després n'hi havia una, però com que no es podia donar tot aquí, n'hi havia una a Sevilla i una a Madrid, i bé, això era un centre que es va fer, perquè l'Autònoma tenia una cosa molt important, era que tenia terreny.
I això que era una cosa que tots en havíem despotricat, perquè estàvem a la Quinta de Forca, estàvem lluny de Barcelona, i tot això després va ser un actiu molt important, perquè quan es va voler fer altres centres del Consejo, com l'Institut d'Anàlisi Econòmica o el Centre de Materials, nosaltres podíem sortir i dir, nosaltres oferim, cedim en ús una parcel·la de terreny. Senyors del Consejo Superior d'Investigacions Científiques, vostès construeixen aquí i aquí trobarem els investigadors que es relacionaran amb els professors, i jo crec que això n'ha sortit una cosa molt interessant. Però a més d'aquests centres del Consejo, que em sembla que jo vaig posar en marxa aquests tres, no, també vaig posar en marxa un altre, l'Institut d'Intel·ligència Artificial, que també existeix aquí al campus, els altres són posteriors, però després n'hi van haver centres propis que eren consorcis, i d'aquests hi havia el Centre de Recerca Matemàtica, que va ser una iniciativa de l'Institut d'Estudis Catalans, i també, per exemple, el CREAF, que ara acaba de fer 30 anys, que també era un consorci en què no em recordo exactament qui hi havia a l'inici, I després en teníem dos que jo havia creat en Serra Moneda, perquè nosaltres vam consolidar, que era el Centre d'Estudis Demogràfics, l'Institut d'Estudis Europeus, O sigui, que fèiem, i després aquesta política s'ha continuat, fèiem el que ara se'n dirien centre cerca. Nosaltres en general no posàvem diners perquè no en teníem, però posàvem el terreny i això doncs, portava un benefici perquè augmentava, diguem-ne, la massa de coneixement que hi havia en el campus. Hi havia el Centre d'Estudis Territorials també, que el teníem la Corporació Metropolitana de Barcelona, i no sé si me'n deixo algun altre. Sí, clar, això era una obligació que teníem. Jo recordo que vam... nosaltres vam trobar que teníem un hospital a Badalona on teníem 9 catedràtics i no hi havia alumnes. Eren catedràtics que havien demanat el trasllat com a cap de servei d'atenció sanitària al nou hospital de Badalona, el que se'n diuen els Germans Trias, i allà nosaltres no teníem cap alumne. Això era un tema que s'havia de resoldre, i a més passava que les càtedres universitàries no sempre anaven relacionades amb les jefatures dels serveis hospitalaris. Per exemple, aquí teníem un catedràtic de medicina, un cirurgià, que no el deixaven operar, perquè com que ell era un catedràtic que havia vingut com a funcionari, diguem-ne, per oposicions, a les unitats docents, als hospitals amb què ens relacionàvem llavors, que eren Sant Pau, Vall d'Hebró i el Mar, allà no el deixaven operar. O sigui que hi havia... aquestes contradiccions s'havien d'acabar, i aleshores el govern, i aquí vaig participar molt jo també, amb l'Alfredo Pérez Rubalcaba, vam crear un decret que establia els convenis de universitats amb hospitals. Això no era fàcil, perquè, clar, per ser catedràtic d'una universitat s'havia de treure una oposició que estava formada per 5 catedràtics, doctors, clar. Aleshores, si tu havies de lligar l'accés a la càtedra amb la jefatura de servei, havies de fer que en el tribunal, diguem-ne, hi entressin també dos metges de l'hospital que potser ni tan sols eren doctors. O sigui, això és un petit exemple de la dificultat que tenia fer aquest tipus de convenis. Es va publicar el decret i aleshores nosaltres vam començar, vam firmar tres convenis, un amb l'Ajuntament de Barcelona, per el que feia a l'Hospital del Mar i a l'Hospital de l'Esperança, un altre amb Sant Pau, que era on havia nascut l'autònoma, i un altre amb l'Institut Català de la Salut, que agafava el Vall d'Hebron. I de retruc agafava també els Germans Trias i solucionàvem el tema de portar alumnes als Germans Trias. Espanya va entrar a la Unió Europea el 87. El meu equip inicial no tenia un vicerrector d'Afers Europeus, però al cap d'un temps, quan vam entrar a la Unió Europea, vam constatar que de la mateixa manera que s'anava a Madrid s'havia d'anar, perquè no, la universitat encara depenia amb tot el tema de recerca de Madrid, s'havia d'anar a Brussel·les.
Aleshores vam nomenar una vicerectora d'Afers Europeus, que va ser la Blanca Vilà, i bé, aquesta senyora tenia com a missió fomentar els programes d'intercanvi i els programes de recerca. I si jo no recordo malament, la primera convocatòria d'Erasmus, l'autònoma va ser la universitat que va tenir més estudiants d'intercanvi. Em sembla que va tenir aproximadament els mateixos que la Universitat de Barcelona, però aleshores l'autònoma era una tercera part de la Universitat de Barcelona. O sigui que vam tenir un èxit considerable i això va començar, doncs, ara quan vas pel campus, sense parlar idiomes que no són el català i el castellà, abans d'això no passava. M'han dit, suposo que és veritat, que a l'escola de doctorat hi ha molts estudiants que no han fet la llicenciatura a l'autònoma, per tant, n'hi ha molts estrangers. La Unió Europea ha sigut va ser en el seu moment un canvi substancial a l'autònoma. Bueno, sap què passa? Que quan un acaba de rector, i ho comentàvem abans, és molt difícil tornar a fer recerca. Suposant que jo tingui una idea bona en algun tema de recerca, si ho dic amb algun noi jove, ho farà molt millor i molt més de pressa que jo. És qüestió de neurones. I en canvi jo sabia fer altres coses que més joves no saben fer o no poden tant. Aleshores, nosaltres, ja durant l'època d'en Serra Moneda, aquí es havia creat un grup de físiques d'altes energies que treballava molt en relació amb el CERN, perquè a l'any 83 Espanya va reingressar al CERN, que és aquest gran laboratori que hi ha a Ginebra, i el Serra Moneda va tenir l'encert de fer venir aquí el que en dèiem el laboratori de física d'altes energies. A l'any 92 aquest laboratori, jo no era rector, es va convertir en l'actual Institut de Física d'Altes Energies, però aquests agafen les dades que es fan servir en el CERN, però no teníem gent experta en acceleradors. Aleshores, l'any 91, quan jo ja no era rector, hi havia un moviment a diversos llocs d'Espanya d'instal·lar a Espanya un accelerador de partícules. Era el que se'n deia la Tauchart Factory. Bé, es parlava de posar-ho a Sevilla, jo vaig parlar amb Laporte, que era el conseller, de fer una oferta catalana. Van encarregar que la coordinés, van fer aquesta oferta, però quan ho miraves ràpidament veies que allò no funcionaria. No funcionaria per molts motius. Però sí que hi havia una mena d'acceleradors distints de les que fan servir els físics de partícules, que era una font de llum de sincrotró. Ho vaig plantejar la possibilitat de canviar l'objectiu i se'm va donar una certa llum verda, i llavors va començar cap a l'any 93, s'havia de començar formant gent, i vam començar amb un programa de beques i vam començar a posar en marxa el que després de l'any 2003 es va aprovar, que és la font de llum de sincrotró alba, que està aquí al costat. Van ser 10 anys, però quan un mira, l'altre dia hi ha una font de llum de sincrotró europea a Grenoble, del qual Espanya en forma part, i l'altre dia estava repassant uns documents, la font de llum de sincrotró europea de Grenoble va tardar 10 anys a gestar-se. Nosaltres vam començar el 93 i la vam aprovar el 2003. Per tant, això són 10 anys que passes per totes les èpoques, no? Vull dir, des del suport del Ministeri, de la Conselleria, fins a consellers o ministres que no volen saber res, és qüestió d'anar aguantant, i al final, doncs, quan un projecte té interès i té unes condicions de contorn adequades, al final acaben sortint. L'any passat van tenir, perquè jo ara n'estic desvinculat, sóc el president honorífic, van tenir 1.800 usuaris de tot Espanya, més 44 empreses que venen a fer experiments al sincrotró. O sigui que jo diria que de les 5 línies experimentals inicials, ara ja n'hi ha 8,
i se n'estan construint 4 més. Eh? O sigui que està creixent a un ritme totalment similar al de laboratoris punters d'Europa i al món. Eh? O sigui que i amb algunes coses som pràcticament punters. Eh? Tenim alguns experiments que només es poden fer a Barcelona, a Cerdanyola, eh? Que no es poden fer cap altra banda. Això no vol dir que d'aquí 4 dies el sincrotró britànic en tindrà un que també farà això, però de moment nosaltres tenim altres línies que són quasi úniques al món. Eh? Inicialment jo vaig plantejar fer-lo aquí, però hi vam fer uns estudis geotècnics per allà darrere del laboratori d'assajos, eh? Però ens vam trobar que l'estudi geotècnic que vam fer va sortir que el terra de l'autònoma, cosa que ja sabíem, es mou com un flan, però com un flan. L'autònoma, o sigui, no haguéssim... La parcel·la que miràvem hauria sigut massa petita, això és número 1. Però bueno, això sempre es pot aplanar, però aquí, ara, vist des d'ara, sé una miqueta què passa. Aquí, passada l'autopista, hi ha bastant terreny quaternari, i el quaternari es mou. A l'altra banda de l'autopista, quasi tot és terciari, i la capa de quaternari és molt petita. Per tant, fonamentant una miqueta de fons, les coses no es mouen. Per altra banda, aquí hi ha una cosa que és el que se'n deia el Centre Direccional de Cerdanyola al Vallès, que ara se'n diu el Parc de l'Alba, que són 300 hectàrees, que eren terreny, molt bona part de la qual la meitat era d'incasol, i per tant hi havia una possibilitat d'adquirir això amb un preu raonable. L'autònoma segurament ho hauria cedit gratis, no ho sé, la voluntat era fer-ho. Però realment ni en aquí, ni a baix, ni sota les cases, cert, hi havia l'espai pla suficient, estable, si en allà hem tingut que estabilitzar molt el terreny, en aquí hauria sigut, jo penso, horrorós. Hi ha alguns mites, també es diuen, que si l'Aznar no volia que es fes a l'autònoma, bueno, jo crec que això no s'ha plantejat mai, crec que ja es va plantejar de fer-ho directament allà perquè les estudis geotècnics eren molt dolents. Jo havia viscut alguna tancada al rectorat amb la Porta, quan jo era de Gada Ciències, me'n recordo que em va tocar negociar, no sé per què, amb alguns altres vam haver de negociar amb els ocupants, Bueno, després quan jo vaig entrar hi havia una gran discussió, bueno, hi havia moltes discussions, hi havia el servei social substitutori, els estudiants progressistes volien que l'autònoma ens oferissin per agafar estudiants que fessin el servei social substitutori. I hi havia estudiants, diguem-ne, jo diria que els progressistes volien això, i els més progressistes no ho volien. Nosaltres vam ser, em sembla, no sé si també l'única universitat que vam tenir estudiants que feien el servei social substitutori aquí, que els anava molt bé perquè podien alternar els estudis amb la... I això ens va costar un cert desgast. I després hi havia una gran discussió sobre quantes vegades un estudiant tenia dret a presentar-se. Si 5 convocatòries, i això no sé com està ara, si 5 convocatòries, 6 convocatòries, i això teníem. I em sembla que això era de les coses més reivindicatives que hi van haver. Va haver-hi una època que hi va haver bastants moviments a tot Espanya, diria, també aquí a l'Autònoma, i van patir una ocupació del rectorat considerable, sí, sí. Sí, sí, ho vam passar-ho molt malament. Això es va acabar perquè jo vaig demanar una moció de confiança i el claustre me la va donar amb més vots que els que havia estat elegit. O sigui que, per altra banda, això era una satisfacció. Nosaltres ens van ocupar el rectorat, em sembla que jo vaig estar sense poder entrar al meu despatx de rector 8 o 10 dies. I al cap de 8 o 10 dies jo penso que tothom s'havia donat compte que allò s'havia d'acabar i vam cridar els Mossos d'Esquadra, que van venir a la nit i van desallotjar. L'endemà va haver-hi l'endemà va nevar. Tot el campus va aparèixer blanc
jo m'estava al despatx i em van dir a la Facultat de Lletres hi ha una assemblea de 700 estudiants, van venir cap al davant, però bueno, quan els vaig veure venir, jo des de la meva finestra vaig veure que ja anava bé, i bueno, es va acabar, vam convocar un claustre extraordinari al Col·legi d'Advocats, perquè no el vam poder fer aquí, i bueno, ja, les coses es van suavitzar. Així com els professors eren funcionaris de l'Estat i tenien un sou fixe, al PAS eren funcionaris de la universitat o laborals. I aleshores això volia dir que el conveni col·lectiu havia de ser nostre. Nosaltres manteníem que la Generalitat havia de fer un conveni col·lectiu almenys per a les tres universitats catalanes, no? perquè si no sempre estàs amb estires i fluixes. I això s'ha de reconèixer que no ens van ajudar gaire, i vam tenir que liderar nosaltres això. I bé, amb els recursos que tens que poder facilitar i pagar bé els teus treballadors, però bueno, les coses tenen el seu límit i això sempre porta estires i afluixes, però crec que es va acabar relativament bé. No recordo res extraordinari, suposo que hi ha gent que ho veu de manera diferent, però crec que va anar força bé. Una cosa que vam fer nosaltres és que quan nosaltres vam entrar a la universitat hi havia vident i secretàries, i poca cosa més. Nosaltres vam estructurar el PAS, vam crear la figura d'administrador del centre, que era un gerent que estava a prop del centre, o sigui, hi havia la sensació que era el campus i la muntanyeta, no? Totes les qüestions d'administració del centre, l'estructura del personal de biblioteca, jo crec que vam estructurar molt una plantilla de personal d'administració i serveis que crec que abans no existia i que la vam deixar bastant ordenada. Una altra cosa que també vam fer va ser decidir que els serveis s'havien de pagar. Per exemple, teníem un petit centre de càlcul a l'Autònoma en el qual es calculava gratis. I això volia dir doncs, que les màquines valien diners i tothom volia que el seu càlcul estigués ja, quan moltes vegades el càlcul es podria fer a la nit o es podria fer el cap de setmana. Nosaltres vam fer una estructura de tarifes del servei, no només del centre de càlcul, sinó d'altres coses, de microscopia i tot això, vam fer una estructura de tarifes en què jugués la urgència amb la capacitat del servei. I d'aquesta manera vam lograr reduir molt els costos d'això. I no vam, no, per exemple, el cas del càlcul, nosaltres vam donar als usuaris els diners que necessitaven. I ara, espavileu-vos. I la majoria d'ells es van comprar petits ordenadors i feien els càlculs amb ordenadors que costaven molt menys que el mainframe, que era el que tenia el centre de càlcul. O sigui, que crec que vam posar una certa racionalitat en la casa. També vam establir, perquè això era, ja anava amb la tecnologia, una central de telèfons nova que fos digital i que es pogués trucar directament en el professor, de manera que quan un dia hi hagués una vaga de personal, per exemple, els professors no quedessin aïllats, sinó que tenien connexió. Bé, són petits detalls que crec que van anar bé. Sap què passa? Que quan un està en un lloc intenta, a vegades, si troba que s'ha de celebrar alguna cosa, la celebra. Potser hagués sigut millor esperar el 25, però bueno, nosaltres estàvem allà a l'època del 20è i ens vam posar d'acord amb l'Autònoma de Madrid, que havia estat creada en el mateix moment i que en el mateix decret, el 6 de juny del 68, i a més el rector de l'Autònoma de Madrid era Cayetano López, que era un físic com jo, i del meu gremi, que havia sigut ajudant meu a la Complutense, i vaig parlar amb ell i dic, escolta, fem una celebració conjunta, i sí, vam fer una celebració que va consistir, em sembla que jo vaig anar i ell va venir a les inauguracions de curs, i després ell va venir també a fer el pregó de la Festa Major, que l'havíem posat en marxa, i va venir el Cayetano a fer el pregó de la Festa Major i vam fer alguna altra coseta. I vam fer també una altra cosa, que d'aquesta manera arrepenteixo. A la plaça Cívica vam muntar una carpa i vam fer una exposició d'art. Vam demanar a 20 artistes de la generació de l'Autònoma que ens fessin una obra. I es va fer una exposició, es va estar allà exposada, i després aquestes obres eren dels autors.
i el Consell Social en va comprar un parell, nosaltres en vam comprar un, i el rectorat n'hi ha alguna obra d'aquestes d'art a l'entrada, només una n'hi ha una. Però jo m'arrepenteixo de no haver-les comprat totes, perquè ara l'Autònoma tindria un fons d'art que no té, tindria 20 obres d'artistes, un dels quals coneguts, més o menys coneguts, però alguns bastant coneguts, i clar, encara que nosaltres teníem diners, però no em vaig atrevir a dir, doncs mira, ara dedico una partida pressupostària important a comprar obres d'art, no sé si... Vaja, me n'he arrepentit d'això. De fet, va ser l'única vegada que jo en el meu equip de govern vaig posar una cosa a votació. Jo esperava perdre. Jo esperava guanyar, perdó, i vaig perdre. Perquè jo això de la festa major no ho veia clar. Perquè, bueno, jo soc molt... Potser soc molt seriós, no? I això de fer una festa major, bueno, simpàtic, però no ho veia clar. Però tenia uns vicerrectors amb molta marxa, l'Assum Cicrós i el Josep Egozco, I ja vaig pensar, bueno, ho poso a votació i segur que alguns vicerrectors em recolzaran. I no, em vaig quedar sol votant en contra i de fer la festa major, i em sembla que encara es fa, no? El Bericall volia reduir la mida de la Universitat de Barcelona, que tenia 90.000 estudiants, i jo estic d'acord amb ell que això era molt. I aleshores hi havia... les universitats teníem potes a Tarragona, Lleida i Girona. Nosaltres teníem un peu a Girona, el centre de Girona, excepte algun de la Politècnica de l'Autònoma, teníem l'Escola de Mestres de Lleida, i el reste de Lleida i Tarragona era del territori UB. Es plantejava crear una nova universitat, i hi havia discussió en el si del Consell Interuniversitari si era millor crear primer una quarta Universitat de Barcelona o fer les universitats de províncies. Jo era partidari de fer les de províncies primer. Però al final em sembla que es va fer això. I van ser les tres universitats que van englobar els centres que hi havia a Tarragona, Lleida i Girona, i a Reus també, clar. I després es va crear la Pompeu. Ara no em pregunti quin ordre, crec que va ser aquest l'ordre. No sé si tothom va estar d'acord o no, però... I després hi havia una altra cosa, que era crear la primera universitat privada que hi va haver aquí, que va ser la Ramon Llull, que també es va crear, jo diria, al final del nostre mandat. I després, ja que esmenta el doctor Vallès, una altra cosa que vam iniciar nosaltres, però només iniciar, eren les cases de la Vila Universitària. El doctor Serra Moneda tenia un projecte de Vila Universitària, perquè amb el projecte dels Jocs Olímpics estava previst que la ciutat dels àrbitres seria aquí l'Autònoma. Bé, no sé ben bé per què, però el Pasqual Maragall em va dir, doncs, que de cara a guanyar la candidatura s'havien de concentrar els equips i que això era massa lluny, tal, no sé què, bueno, no sé, no vull entrar en si la decisió era correcta o no. Total, que el projecte final, la ciutat dels àrbitres, no estaven aquí. Nosaltres necessitàvem tenir residències d'estudiants, per professors visitants, per totes aquestes coses. Llavors vam explorar el mercat privat, aviam si trobàvem inversors que volguessin construir la vila. Això no n'hi havia, i em sembla que va ser el gener de l'any 90, em sembla que jo vaig plegar el 90, no? Vam tenir una trucada del Comitè Olímpic, que ens deia que tenien el problema de hostatjar els policies que vindrien a vetllar pels Jocs Olímpics. Clar, entenc que això era una patata calenta que jo passaria en el meu successor, no? Perquè ficar els policies vivint a dintre el campus universitari era... Però, per altra banda, era una cosa fantàstica, no? I em sembla que nosaltres vam fer alguna reunió inicial, i després tot això ja se'n va ocupar el Josep Maria Vallès de construir, d'apuntar-se a la medalla de la vila i diguem-ne, el marron de tenir que d'aguantar les discussions a la Junta de Govern sobre per què. Jo crec que el balanç ha estat francament positiu. Tenim una vila universitària que s'ha tingut que ampliar una vegada ja, i que ja voldria molta gent tenir.
Amb això no em toquen a mi, eh? Vull dir, jo no estic content. Suposo que hi ha gent que ho considera que va ser un desastre, i jo diria que m'agradaria veure dades objectives negatives, eh? Jo no n'he vist mai cap, eh? Les coses de les que han parlat jo diria que totes han sigut positives. Només faltaria que amb tants diners ho haguéssim fet malament, no? Ho podríem haver fet millor, segur, eh? Pitjor, segur, també, eh? Per tant, jo sempre dic, a vegades comentant, dic que és que jo vaig ser rector en un moment que el més tonto ho hagués fet bé, eh? Perquè, clar, si tu tens un pressupost que creix un 20% anual en termes reals, vull dir, no, el pobre Vallès li va passar, doncs, que va tenir que aguantar la frenada, eh? Perquè no és raonable, després les coses han variat molt, però no és raonable seguir creixent en aquest ritme. Eh? Veníem de molt avall, eh? però clar, el 20% és molt. Eh? Vull dir, i jo penso que vam fer... Bueno, no me n'arrepenteixo. Tens molts ratos, eh? Per exemple, els dies d'aquesta ocupació, doncs, van ser estones molt desagradables, hi van haver baralles amb el govern d'aquí, més amb el d'aquí que el d'allà, quasi, eh? Amb el d'allà, eh? Però bé, jo tinc bons records, eh? Home, jo em sento bastant content d'algunes coses, haver urbanitzat el campus. Jo no sé si pels arxius hi ha fotos del campus com era abans de l'urbanització. Això era un desastre. Això era un desastre. I jo diria que vam posar les bases a una certa urbanització. Una cosa important que vam fer, sí, en aquest sentit. El campus, l'edifici A, B i C, tenia una certa uniformitat i estructura. Després s'havia fet ciència de la informació, després s'havia fet medicina amb el mateix estil. Després el Serra va començar ciència de la informació i veterinària ja amb un estil diferent. Però clar, per on havíem de créixer? I aleshores una cosa que vam fer va ser... Les obres que fèiem nosaltres, que en fèiem bastantes, perquè teníem diners per invertir, i estàvem remodelant els edificis, tots aquests edificis han estat remodelats, aquesta sala abans no hi era, eh? Tota aquesta remodelació les fèiem amb arquitectes locals. I em sembla que treballàvem amb una dotzena d'equips d'arquitectes. Aleshores nosaltres vam dir, vam convocar un concurs en el qual es participessin tots aquests, dient, aviam, 20 anys després del projecte inicial, per on ha d'anar el campus, eh? Com ha de créixer el campus. I em van fer arribar, i van fer una exposició amb les idees de tots ells. I aleshores jo vaig demanar, vaig crear un petit comitè d'arquitectes distingits, i els vaig dir, i ara què hem de fer? I em van aconsellar i em van dir, bueno, el que has de fer ara és agafar un equip d'arquitectes i dir-li que agafi els elements interessants de tots i que faci un projecte, un projecte de creixement. Em vaig dir, sí, bueno, i aquí l'encarrego. I em van dir, per la meva sorpresa, a fulano, que era l'únic que deien que de la seva proposta no hi havia res interessant. I aleshores, bé, jo li vaig encarregar aquell que ho fes, però a més em vaig encarregar un altre. Em vaig encarregar un altre i això va marcar una mica el futur. Després es va tirar a la plaça cívica, es va tornar a fer i s'ha anat ordenant una miqueta el campus. Jo penso tot això de la Biblioteca d'Humanitats, és a dir, almenys sabem on anàvem, perquè si no anàvem fent edificis sense ordre ni concert. Jo penso que ara si es mira la foto aèria de l'Autònoma entre el principi i ara hi ha una bona diferència i hem passat d'un campus que estava en un camp de patates. Jo recordo el dia que vam cedir en el que ara era P+, que van dir el laboratori d'assajos, el dia que vam posar la primera pedra, que era un laboratori de la Generalitat, el president Pujol em va dir, i com és que ens heu donat això? Em cediu, va ser una sessió d'ús. I dic, mira, president, perquè nosaltres necessitem potenciar aquest campus.
aquí eren, això no eren camps de cols, eh? Vull dir, no, no, això no podia ser. I bé, jo crec que aquesta diferència ha sigut una cosa molt important. I després crec que també la política de biblioteca ha estat bona, van potenciar el centre de càlcul, eh? Si estan mirant-se aquest llibre dels 50 anys de l'Autònoma, hi ha uns capítols darrere que explica com van passar de no tenir ordenadors a tenir uns quants, eh? Ara en tenim molts més, evident. Després, i després la política de recerca crec que també va ser interessant, eh? Tenir el centre material, el de microelectrònica, tots aquests centres que hi ha per aquí, i els de nanotecnologia que ha vingut després. Però tot això, el que passa que quan tens unes coses, aquestes atrauen altres, eh? I això penso que ha sigut interessant, eh? La política de recerca crec que ha sigut una bona cosa. I també la de baixar els títols de 4, eh? Això era una cosa que no volia fer ningú, eh? No, eh? Després hi ha hagut això de Bolònia i tot això, que això s'ha tornat a fer malament, però bueno, això ja no em toca només dir-ho.